com treballar amb LibreOffice Base, com començar a treballar. Aleshores, el primer que farem serà obrir el programa i quan l'obrim veiem que ens trobem aquí una sèrie d'opcions de configuració de la primera base de dades, de la nostra base de dades, perquè el primer que hem de fer és crear l'arxiu amb el qual anem a treballar. No hem de tocar res, de manera que nosaltres treballarem, podem deixar les opcions per defecte. Cliquem a següent, cliquem a finish i molt important, el que hem de fer ara és desar l'arxiu des del primer moment, tindre'l localitzat. Jo vaig a desar-lo a l'escriptori per mostrar-vos quins són els arxius que es generen. Vaig a posar-li de nom exemple, vaig a desar-lo i com veiem aquí tenim l'arxiu, però aquí tenim un segon arxiu, és un arxiu temporal. Aquest arxiu romandrà aquí a l'escriptori o a la carpeta a la qual hagin creat el nostre arxiu sempre que tinguem oberta la nostra base de dades. Si per exemple jo ara la tanco, desapareix. Si la torno a obrir, veiem que en quan que comencem a treballar, per exemple, jo vinc aquí i automàticament es genera. Cada vegada que jo vaig a introduir un nou canvi o fer alguna cosa nova a la meva base de dades, es genera l'arxiu temporal. Això no desapareixerà fins que jo no tanqui completament la base de dades. No quan acabi de treballar en la novetat que estic afegint. He de tancar definitivament la base de dades per tal que desaparegui. Pot arribar a passar que el programa, degut a algun error del sistema o del programari, es tanqui de manera inesperada. Aleshores, trobareu que aquest arxiu, quan torneu a obrir el sistema, encara està ahí. L'arxiu temporal no ha desaparegut. Això és perquè, segons anem treballant, en aquest arxiu temporal es van desant els canvis. Quan tornem a obrir el nostre programa, intentarà recuperar les dades i els canvis que no hem desat a partir d'aquest arxiu. Per això el meu consell és que no les borreu. El deixeu allà, intentarà recuperar les dades, deixar-lo en l'estat en què es trobava el programa o al punt en què es trobava el programa abans que es tanqués d'una manera inesperada i després, un cop desats aquests canvis a la pròpia base, aquest arxiu sí que desapareixerà quan ja tanquem una altra vegada la base amb la qual estàvem treballant. Si voleu canviar la llengua de la interfície, ja sabeu que nosaltres treballarem en la interfície en anglès, el que hem de fer és anar aquí a l'apartat d'eines, tools, opcions i com passa a la resta de programes de LibreOffice, trobarem aquí en Language Settings, a l'apartat Languages, trobarem les opcions de llengua per a la interfície i opcions locals. Aquí, a la llengua de la interfície, posem l'anglès, ja sigui anglès nord-americà, britànic, el que nosaltres triem, i aquí a les opcions de configuració local sí que la meva recomanació és que trieu les catalanes o espanyoles, totes aquelles opcions com per exemple la moneda, la data, els puntos de milers, de decimals, amb les que estem nosaltres acostumats a treballar. Una vegada tinguem els nostres canvis fets, si és que hem fet algun, només cal acceptar i ja el tindríem. Si teníem el programa en una altra llengua, veurem que no haurà canviat aquí l'idioma i el que hauríem de fer és tancar-lo i tornar-lo a obrir i ja apareixerà la interfície en la llengua de la nostra elecció. Anem a començar a treballar amb la nostra base de dades. Aquí, a la columna de l'esquerra, veiem 4 apartats diferents que són clau per entendre el funcionament de les bases de dades i que anirem veient de manera progressiva al llarg del tutorial. Tenim les taules, les consultes, els formularis i els informes. Anem a començar amb les taules, que és el primer pas per poder fer després els altres 3. Veiem aquí que a l'hora de crear taules tenim 3 maneres diferents. Diu en vista disseny, fent servir l'assistent, i això és per crear vistes. Això de crear vistes, més endavant farem un esment, que és per crear unes taules, més que una taula, una manera de visualitzar determinats camps de determinades taules.
és una cosa molt concreta i per veure dades més que per inserir-les o modificar-les. És una vista. Més endavant el veurem en un altre apartat, com comentava, però ara ens centrarem en el que és la creació de les taules. La vista disseny és la més personalitzable, per així dir, la fem a la nostra mida, però començarem amb la més senzilla, que és mitjançant l'assistent. Fem doble clic i aquí veiem que comencem el primer pas triant una categoria, tipus de taules personals o tipus de taules de negocis. I tenim aquí, en qualsevol dels dos apartats, unes quantes taules ja fetes, de les quals podem aprofitar o tota la taula sencera o podem aprofitar alguns camps. Per exemple, aquí tenim, per exemple, una taula que se diu comandes, orders. Jo vinc aquí i veig tota una sèrie de camps que em poden ser molt útils per fer una taula de comandes. Podria inserir tots els camps fent així i els tindria tots, però el que anem a fer és triar alguns camps que m'interessin i fer-la una mica a la mida. Vaig a personalitzar el disseny. Vaig a dir que m'interessaria tindre l'ID de la comanda, per així incloure'l, que m'agradaria tindre l'ID, per exemple, també del client que ha fet la comanda, i ara vaig a triar una altra taula per seguir afegint camps. Per exemple, imaginem aquí tinc una altra que és de pagaments. La trio i jo tinc alguns camps que ja estan aquí, que no necessito tornar a inserir per no repetir-los, per això que igual m'agradaria saber aquí, per exemple, quin és l'ID del pagament que es fa d'aquesta comanda, per dir alguna cosa. Aquí tinc més camps que jo podria posar també, tipus de targeta, si fa servir targeta, etc. Diferents coses. De moment vaig a suposar que només vull que contingui aquests 3 camps, però podria seguir afegint d'altres taules si volgués, o fins i tot de tipus de taules personals, el que jo volgués. Vaig a clicar en el següent i aquí veig l'ordre i també el tipus que ja surt predefinit a cadascun dels camps. No vaig a tocar res perquè anem a treure profit precisament de que ja ve predefinit i vaig a clicar a següent. Aquí ve el tema de la clau principal. La clau principal, seguirem veient-la més endavant, però la clau principal és un element, és aquell camp que ajudarà a definir cadascun dels registres que inserim a la taula de manera inequívoca. És a dir, quan inserim, per exemple, un registre, posem per cas que jo tinc clients. Aleshores, jo he de tindre un camp que no es pugui repetir en 2 clients. Podria ser, per exemple, un DNI. Un DNI no es pot repetir, aleshores jo podria fer servir aquest camp per distingir entre els diferents clients. Jo puc tindre 2 clients que visquin a la mateixa adreça. Fins i tot que es diguin exactament igual, podria arribar la coincidència, la casualitat de que 2 clients tinguessin el mateix nom i el mateix cognom, però que tinguin el mateix DNI, això ja és més complicat. Aleshores, aquest seria un bon camp. O també tinc una oportunitat de generar jo el meu propi codi, un codi que l'identifiqui de manera inequívoca i que jo, cada vegada que dono d'alta un client, li assigno. Aleshores aquí em pregunta, què és el que vols fer amb la clau? Podria dir que de moment no anem a posar-la, però com realment és un element clau a les taules, m'ofereix les opcions de crear un camp, com estava comentant, un camp que jo assignaria un codi, que l'assignaria de manera automàtica, una numeració que no es repetiria, o podria jo triar un d'aquests camps i fer-lo servir com a clau. També podria fer una combinació de diferents camps, però això és el més habitual. Aleshores, el que vaig a dir és que jo voldria, per exemple, que per a les comandes voldria que la clau principal fos l'ID de la comanda. Jo cada vegada que un client em faci una comanda, li assignaré un número que mai es pot repetir en una altra comanda. Ja tindria una clau. Clicaria següent i aleshores ja em pregunta si vull canviar el nom o deixar-lo com està i què vull fer. O directament posar-me a inserir dades o si vull modificar el disseny. Vaig a posar, per exemple, que vull començar a inserir dades. Li vaig a donar a Finish, se m'obre i veig que aquí tinc els diferents camps i jo podria començar aquí a afegir el que jo volgués. Vaig a tancar-lo, no vaig a deixar els canvis perquè no m'interessa, dic que no. I veiem que aquí s'acaba de crear aquesta taula que acabem de fer mitjançant l'assistent. Quan jo l'obro,
tenim aquesta vista que hem vist abans, que és per inserir les dades, i si vull fer modificacions al disseny, clicaria amb el botó dret i en Edit tindria els camps i el tipus de dades que contenen cadascun d'aquests camps. Veig per ser aquí la icona de la clau principal que m'ha assignat a Order ID i de moment vaig a tancar. Procedim ara a crear una taula en vista disseny. Aleshores vindrem aquí, clicarem i el que veiem és la pantalla d'edició de camps que veiem a l'anterior exemple. El que hem de fer aquí és escriure directament sobre aquesta columna el nom dels camps i sobre aquesta de quin tipus són aquests camps. Anem a posar un exemple. Imaginem que m'agradaria confeccionar una taula amb aquestes característiques. És una taula d'articles i aleshores m'agradaria que aparegués una referència i la referència jo sempre sé que són nombres, ¿vale? No hi apareix text, no són lletres, només són números. ¿Vale? El següent camp m'agradaria que fos nom, que sigui text. Després m'agradaria que aparegués també un altre camp que fos el preu i això seria moneda, necessito que aparegui la moneda. Després tindrien la data d'adquisició d'aquests articles i això òbviament seria un format de data. Després tindríem l'estoc, si tenim o no un estoc, hauria d'aparèixer bé sí o bé no cap altra cosa. I finalment tindríem les observacions on cabria llargues quantitats de text on jo podria apuntar el que volgués, alguna cosa referida potser a comandes o característiques del producte o condicions comercials que m'ofereix un determinat proveïdor, el que jo necessités. Vale, doncs anem a començar. Aleshores, podríem posar-nos aquí i veuríem que comencem per la referència, clicaríem aquí i posaríem, bé, el nom del primer camp serà referència. I compte, quan escrivim el nom dels camps, el recomanable és que no deixem espais en blanc entre diferents paraules i que no fem servir accents ni dièresis. Sí que és possible, pot ser que de vegades es feu servir i no n'hi ha problema, però per regla general es recomana no fer-les servir i us estalviarà algun mal de cap si alguna vegada alguna cosa no acaba de funcionar. La meva recomanació és que ho feu així. Sempre referència, suprimint l'accent i el deixem tal que així. Aleshores, ara hauríem de triar quin tipus de camp serà aquest. Quan el despleguem tenim una llista molt i molt llarga. Trobareu als apunts de classe i aquí mateix enllaçat al vídeo un enllaçat tots els tipus que tenim de camps i per què serveix cadascun. Però per no escalfar-nos el cap, jo el que recomano és fer servir aquells que siguin més habituals i que ens estalviaran també possibles complicacions en el futur. Aleshores, com que la referència jo sé que és un nombre, aleshores el que hauria de fer servir és íntegre, que és el de nombre enter. Aleshores, això ens donaria un rang molt ample de números que no ens acabarem mai en referències, molt gran. Següent tipus de camp, seria el nom de l'article, nom. I aleshores, aquí, tot i que si despleguem, tenim diferents tipus de char, de bar char, que és caràcter. El que jo recomano que fos servir per defecte és bar char. Serien lletres normals, distingiria entre majúscules i minúscules, etc. És a dir, és un text habitual. Varchar seria una bona tria. Després anirem al preu. Jo posaria aquí preu i ara el que hauria de triar és, en comptes de número enter, tinguem en compte que el preu podia ser la moneda, és a dir, l'euro i els cèntims. Aleshores necessito que tingui coma. Tenim diferents tipus de fer-ho, diferents maneres, però la recomanació és que feu servir decimal. Però què passa? Quan mirem aquí a decimal, hauríem d'afegir algunes característiques per que tingués allò que necessitem. El primer, jocs decimals, necessitaríem que tingués 2, pels 2 cèntims. I després, al format d'exemple, clicaríem aquí i aquí veuríem que és una taula molt semblant a la que estem acostumats a veure en calc, i el que hauríem de buscar és currency, que és per la moneda. Com que les opcions de configuració local ja hem triat les de Catalunya, les catalanes o les espanyoles o les que sigui, aleshores ja tenim aquí l'euro com a format predeterminat de moneda amb els seus decimals i amb el separador de milers
i aquest ens vindria a la mar de bé. Aquí veiem un exemple de com sortiria, ¿vale? Amb el punt, amb la coma, fantàstic, aquest és el que volem. Clicaríem OK i el tindríem. Després tindríem data adquisició i seguint amb les recomanacions recomano que l'escrigueu així. Això ho podem fer més ample perquè es vegi bé. Data adquisició i aleshores aquí tindríem el tipus de dades. Bé, per les dates tenim un tipus específic que és aquest, dates. ¿Vale? I finalment encara no, que és cada un parell, ara tindríem stock i stock havíem dit que l'estoc podria ser sí o no. Quan només podem triar entre sí o no, aquí el que hauríem de triar és boolean, ¿vale? És a dir, boolean que només es deixa triar entre sí o no. Ara ja sí, finalment, vindrien les observacions i aquí, tot i que podríem fer servir per char, com que moltes vegades les observacions poden tindre una longitud variable i fins i tot podria ser molt llarga, el recomanable aquí és que triem long bar char, que el tenim aquí. Seleccionem això, que ens permetrà escriure grans quantitats de text si és necessari. De tant en tant, no és mala pràctica que desem la taula, clicaríem aquí per desar-la i ens preguntaria pel nom de la taula. Jo he dit que aquesta és lliure articles, li poso aquí, li poso OK i de moment em pregunta si vull posar ja assignar una clau principal, però li vaig a dir que no, perquè ara tot seguit nosaltres ens encarregarem de fer-lo. Li vaig a dir que no. El des igualment, ja el tenim, i aquí, a mà dreta, jo el que podria fer és afegir un aclariment que pugui ajudar a saber què és cada camp. Aquí, per exemple, podria dir que això és la referència de l'article. Aquí no hi ha cap problema en posar accents o espais. Això seria el nom de l'article. Això seria el preu d'adquisició de l'article. Això seria la data d'adquisició de l'article. Si tenim estoc disponible al magatzem i observacions vàries no incloses als altres camps. Vale? Tornem a desar i ja ho tindríem. Bé, ara, com deia, hem de triar una clau principal. Igual que dèiem abans, quan feien servir l'assistent, la clau principal és aquell camp que mai es pot repetir. És a dir, jo, per exemple, puc tindre dos articles que es diguin samarreta, per dir alguna cosa, podria arribar a ser, o que tinguessin exactament el mateix preu, o que fossin adquirits la mateixa data, o que tots dos tingui estoc, i fins i tot que tingui les mateixes observacions. Però la referència podria ser aquell detall que mai es repeteix. Si per qualsevol circumstància es poguessin repetir les referències, convindria crear un nou camp que no es repeteixi, que podríem dir identificador de l'article o com vulguem. Aleshores, aquí en referència, una vegada tenim clicat, amb el botó dret direm primary key. Volem que aquesta sigui la key, sigui la clau principal, i deixaríem. I aquest serà l'element identificatiu. Un cop el tenim, podem tancar i aquí tenim la nova taula que hem creat, articles. Si l'obrim en vista normal, aquí el que tenim és per inserir les dades que nosaltres hem posat abans, és a dir, els números, el test, el que vulguem. Això també ho podem fer més ample, no és pas un problema. L'estoc recordem que era o sí o no, això seria si el tenim marcat o no el tenim marcat, d'acord? I ara sortiríem, no hem deixat cap informació, diguem que no volem deixar els canvis perquè no en tenim cap, diguem que no, i aquí tenim la nostra taula. Si per qualsevol raó volguéssim afegir nous camps o fer modificacions, des d'aquí, amb el botó dret, igual que abans vèiem, en Edit, des d'aquí jo podria afegir altres camps o variar alguna de les característiques que ja tinc definits, treure la clau principal, afegir una altra diferent, el que necessitem. Una altra opció interessant seria, per exemple, la d'afegir valors per defecte. Posem per cas que al camp observacions, a mi en principi m'agradaria que per defecte sortís sense observacions. Bé, aleshores jo això ho podria canviar a posteriori si volgués, però en principi aquest text, aquest contingut apareixeria sempre per defecte als registres.
Jo aquí tanco els canvis i si l'obro, això ja ve escrit, és a dir, que no he d'introduir-lo cada vegada si és el valor habitual. I jo això puc modificar-lo si vull. No em donarà cap problema al respecte. Tanco aquí, li vaig dir que no. Com sempre, descem la nostra base de dades perquè els canvis es quedin ben guardats i ja el tenim. Ja hem vist que una de les maneres d'inserir dades a la taula seria, per exemple, obrir aquesta que hem creat abans i, per exemple, ens inventaríem una referència que hem dit que seria només números, poso uns quants a l'atzar, vaig a posar un nom, vaig a dir que això és una peça de 1,2 centímetres, que el preu són 0,90 euros, que la data d'adquisició ha estat el 12 d'agost del 18, vaig a dir que tenim estoc i en observacions posaré, bueno, doncs per provar-ho, o sigui, això és un comentari. D'acord? Aleshores aquí tindríem tota la informació i, bueno, podríem anar afegint un a un tots els registres. Ara tanco aquí, d'ESO, el tindríem desat. Però què passa si tenim moltes d'aquestes dades en un full de càlcul, que hem fet, per exemple, en calc, en un full de càlcul qualsevol, i ens agradaria copiar-les i enganxar-les directament a la taula en comptes d'haver de teclejar-les, de picar-les. Doncs posem per cas, jo aquí tinc una carpeta, una taula d'articles, que si l'obrim, veiem, per exemple, que tenim els mateixos camps. Tinc aquí un parell de registres, però podrien ser un miler de registres. Tinc aquí unes referències qualsevols, tinc aquí el nom de les peces, el preu, la data d'adquisició. L'estoc, recordem que és un valor booleà, que és sí o no, i això el reflectirem posant 0 quan sigui que no i un 1 quan sigui que sí, i unes observacions qualsevol. Bé, jo el que podria fer és seleccionar, clicaria botó dret, copiaria, això ja el puc tancar, i ara vindria aquí articles i amb el botó dret diria paste. I aleshores aquí em pregunta per les opcions. Primer el que vull fer és afegir dades, és a dir, no vull sobreescriure la que jo havia afegit abans, vull que s'afegeixin a continuació. I després, de la taula del full de càlcul que jo acabo de mostrar, la primera filera eren els camps, el nom dels camps, i jo vull que això es tracti d'aquesta manera, és a dir, la primera filera no me la copiïs perquè són el nom de les columnes. Clico a Next, veig que aquí al full de càlcul el nom dels camps, que li he dit que és la primera filera, es corresponen amb els de la meva taula, perquè ja ho sabem això, i li donaria a crear. Si jo ara obro aquí, veig que tinc aquestes que acabo d'inserir. És a dir, aquesta era la primera que jo tenia abans, que he inserit, i aquí estarien les noves. Això, recordeu que això ho podem ordenar de diferents maneres, això dona igual des d'aquí, dona igual l'ordre en què estigui, jo podria ordenar-lo per referència, per nom, posem aquí per exemple doncs per nom, això dona absolutament igual. I aleshores aquí tindria la informació, el que posava el booleà que tenia un 0, li posa que està en blanc, el que tenia un 1, posa que sí que en tenim, i s'han importat. I com dic, això ho podríem fer amb gran quantitat de registres que jo tingués un full de càlcul per estalviar-nos la feina d'haver de tornar a teclejar-los. Tancaria aquí, deixaria i ja el tindríem. Una cosa a tenir en compte, però, quan fem aquestes importacions des de full de càlcul, és que no haurien de crear conflicte. Per exemple, recordem que les claus principals, en el nostre cas a la taula d'articles serà la referència, no es pot repetir perquè això es causarà un conflicte i que les dades han de ser equivalents. És a dir, que quan jo obro aquí la meva taula original, això, òbviament, quan jo selecciono els tipus de dades de la cel·la, ha de ser un número, perquè abans havíem dit que era un número enter a la nostra base de dades, que això, òbviament, per exemple, doncs serà moneda, currency, és a dir, s'han de correspondre. Si jo ara, per exemple, una altra vegada fes el mateix d'abans, copiés i tanqués aquí, vingués aquí i volgués tornar a enganxar i posés el mateix que abans, què passaria? Que em diria, compte, resulta que jo vull tornar a copiar els mateixos registres.
Què passa? Que aquestes referències ja estan inserides a la taula i m'està dient compte que les referències són clau principal. No et pots afegir registres que tenen una referència que ja existeix a la taula, perquè són els mateixos registres que jo he copiat i enganxat igual. També pot passar moltes vegades que quan jo importi, quan jo pegui les dades, quan les enganxi, alguna columna surti en blanc perquè no acaba de reconèixer el tipus de dades. Si és així, no aconseguim solucionar-lo, doncs aleshores aquesta columna hauríem d'emplenar la mà. Però sempre normalment, si veiem que coincideix el tipus de dades de la taula original i del full de càlcul i que no estem cometent irregularitats com duplicar claus principals, no hauríem de tindre pas problemes. En una base de dades, l'habitual és que les diferents taules comparteixen caps entre si. Anem a posar un exemple per entendre'l millor. Aquí tenim aquesta base de dades que conté 4 taules diferents: clients, factures, productes i vendes ingressos. Si obrim clients, per fer-li un cop d'ull als camps que conté, veiem que té un codi pels clients. Tanquem, ara obrim factures i veiem que té un nombre de factura, que seria la seva clau principal, però compte, perquè també té codi client. Aquest codi client, amb tota probabilitat, és el mateix que tenia a la taula de clients. Tanquem aquí. Anem als productes. Veiem que n'hi ha una referència, que serà la clau principal, i que identifica de manera unívoca cadascun dels productes. Finalment tenim una altra taula, que és vendes ingressos, i compte perquè a banda de la seva clau principal del codi de la venda, veiem que fa referència al nombre de factura, recordem que a la taula de factures tenia el seu propi codi, i que fa referència mai millor dit, a la referència dels articles, que hem vist que ens els trobàvem aquí. Als productes veiem que aquestes referències sembla que coincideixen, són les mateixes. Probablement és perquè es refereixen, amb tota seguretat, perquè coincideixen i es refereixen als mateixos articles. Aleshores, com podem lligar tot plegat? Perquè aquest és el gran avantatge que ens ofereixen les bases de dades. És a dir, que interrelacionen la informació. Aleshores, el que fem aquí és vindre a Tools, Relationships. Abans de començar, però, vull fer un petit incís. Quan és més convenient fer les relacions, establir les relacions entre les taules? Abans de començar a inserir els registres a les taules o després d'haver afegit ja aquests registres, aquesta informació a les taules? Bé, en principi, això és irrellevant. Sí que és veritat que si fem les relacions abans de començar a inserir les dades, el que ens evitarà seran incompatibilitats entre els camps d'una taula i una altra. Ben aviat veurem algun exemple quan fem les relacions, quina mena de problemes es podrien trobar. Però si establim dades coherents entre les taules que es relacionen, no hauríem de tindre cap problema tampoc. I aquí tenim les 4 taules que té la nostra base de dades. Agafem i anem a afegir totes elles. Les tenim ja sobre el nostre tauler, tanquem aquí. Si per qualsevol raó se'ns oblidés afegir una o volguéssim afegir una altra posterior, des d'aquí, clicant aquí, podríem seguir afegint. Anem a situar-les ben separades, amb una mica d'espai, i obrint-les bé perquè puguem llegir els camps. Amb comoditat, tenim aquesta de factures aquí, que anem a obrir-la una mica més, i finalment la dels clients. Veiem, a més, que a cadascuna de les taules hi apareix quina és la clau principal. D'acord? Aleshores, veiem que els clients tenen un codi de client. N'hi ha més taules aquí que continguin un camp que es digui codi client? Aquí mateix, a les factures, tenim codi client també. Aleshores vol dir que cada client que tingui una factura ha de ser un client que tenim enregistrat aquí. Bé, doncs anem a relacionar-les. Venim aquí i lliguem aquesta amb aquesta, després d'arrossegar soltem i s'ha creat una relació. Compte, veiem que és una relació en aquest cas d'1 a n, a moltes. Vol dir que aquí donem d'alta als clients, és a dir, els donem d'alta una vegada, d'acord? Tenim 3 clients, doncs tindrem 3 registres
I, òbviament, cada registre pot tindre una infinitat de factures relacionades. Un client no només pot tindre una factura, pot tindre moltíssimes. Aleshores, per cada client pot tindre un número indeterminat, per un N. Anem a fer doble clic, aquí seleccionem i amb el botó dret cliquem Edit, perquè anem a configurar-lo d'una altra manera. Això són les opcions per actualitzar i això són les opcions per esborrar. El que ens interessarà, per tal de relacionar completament les nostres taules, és, per un costat, demanar l'actualització en cascada i per un altre, que s'eliminin en cascada. Vaig explicar què significa. Això vol dir que si, per exemple, jo tinc aquí un client i aquí tinc factures d'aquest client, si jo canvio una dada d'aquest client, es canvia també a les factures d'aquest client. D'acord? Puc tindre, per exemple, canvio la referència del client, doncs es canviarà automàticament aquí, o qualsevol dels camps que identifica el client, i el mateix passaria si l'esborro. És a dir, si jo esborro el client, totes les factures associades desapareixeran automàticament perquè ja no m'interessa el client, ja no el tinc a la meva base de dades. Aleshores, m'interessa que estiguin ben interrelacionats. Li donaré OK i ja ho tinc. Anem a lligar de la mateixa manera totes les taules. Dona igual quina taula es relaciona amb quina altra, però l'interessant és que mai es quedi cap despenjada. Aleshores, anem a veure, per exemple, aquí tenim el nombre de factura. Aquesta clau principal ha d'aparèixer en alguna altra taula amb molta seguretat. I si venim aquí, per exemple, a vendes ingressos, jo ja veig que hi apareix el nombre de factura. Compte també, perquè podria no tindre el mateix nom, això no importa. Si aquí, per exemple, posés nombre de factura i aquí posés factura, però jo sapigués que és el codi de la factura, i això ho puc saber obrint la taula principal, jo puc vindre aquí i des d'aquí obrint la taula de factures i veient, mira, aquí tinc els nombres de les factures. Bé, vinc a vendes ingressos. Aquí, mira, nombre de factura. Doncs sí, és el mateix camp. Doncs ja directament podria vindre aquí a relacionar-les, però casualment se diuen igual, amb el qual és molt més fàcil, i aleshores el que faré serà agafo aquesta, l'arrossego i ja el tinc relacionat. Vaig a posar això aquí perquè es vegi millor. Bé, entre factures i vendes ingressos també vaig a configurar-la, botó dret, Edit, i vaig a demanar el mateix, actualització i esborrat en cascada. Ho tinc. Finalment, tenim aquí productes. I vaig a veure, veig que aquí té una referència i aquesta clau principal veig que aquí també la tenim. Aleshores, aquests productes apareixen a les vendes i ja dic, si tinguéssim algun dubte, el que podem és obrir les taules i comprovar que és el mateix. Arrossego aquest camp fins aquí, igual que hem fet abans, botó dret, edició, actualització i esborrar en cascada. OK, deixem i ja ho tindríem. Què pot passar? Quins errors ens podrien trobar quan estem configurant les relacions? Doncs que vulguem lligar dades que no estiguin relacionades. Per exemple, jo aquí tinc un nom d'article i aquí tinc, per exemple, la referència. Aquesta referència que no és, per exemple, vaig a esborrar aquesta per fer una prova. Vaig a esborrar i imaginem que penso que aquesta referència del producte en realitat està lligat amb el nom de l'article. Doncs jo podria intentar lligar això amb això. Què passa? Doncs que aquest tipus de relació és impossible, em diu. No té sentit, ell mateix no acaba de veure que l'una i l'altra coincideixen. És a dir, jo hauria de trobar una clau principal que no es repeteixi i lligar-la amb una altra. I a banda de tot això, ha de tractar-se del mateix tipus de dades. Per exemple, jo no puc intentar lligar un camp que en una taula sigui de data i que en una altra taula sigui de número o que sigui de text, perquè òbviament no van a coincidir i no me'l permetrà. O per exemple, vaig a tancar aquí, no guardi els canvis, vinc aquí i imaginem per exemple que aquí els productes tinc aquests d'aquí, però el que vaig a fer és que des de les vendes ingressos vaig a inventar-me una referència nova d'article que jo no tinc. És a dir, vaig a dir per exemple que aquí tinc la PP10. Vaig a deixar-lo i jo vinc aquí i els productes, jo sé que la PP10 no existeix, no està aquí, és a dir, això no existeix. I ara, en canvi, me'n vaig a les relacions i dic, mira, escolta, aquesta referència vol que me la lliguis amb això.
I què és el que passa? És que la veurem que ens dona d'errada i ens diu que això no té sentit. Per què? Perquè estàvem tota l'estona dient que, per exemple, quan tenim un client que apareix una vegada a la taula clients donat d'alta, aquell lliguem amb factures i aquest client pot aparèixer una infinitud de vegades. Un mateix client pot tindre moltes factures. Però què és el que passa? Jo el que no puc tindre és una venda d'un article que no està enregistrat a la taula dels productes. Jo li estic dient que aquí, en aquesta taula, al que jo li he posat el número aquest, el PP10, que no existeix, quan jo el lligo me diu, escolta, aquestes vendes no poden ser d'aquests articles, perquè en els articles que jo tinc donats d'alta, el PP10 no existeix. És a dir, que no són els mateixos, no el pots lligar. Aleshores, seria totalment impossible. Quan es passi això, el que hem de fer és anar a les taules, revisar la correspondència de l'un i l'altre i veure quin problema pot haver-hi. Això, per exemple, en comptes d'això, posaríem un altre, que sí que teníem, per exemple, el PP9 recordo que sí que el teníem, no sé si era l'original, però vindríem aquí i vindríem als productes, sí que està el PP9, com que coincideix a tots dos llocs, vindria ja les relacions, intentaria fer el lligam i no hi hauria el més mínim problema. Vindria l'edició, diria que s'actualitzin i s'esborrin en cascada i sense cap problema. Compte amb el tema de les relacions, recordeu que es tracti del mateix tipus de dades, és a dir, no podem lligar un número enter amb un boolean o un de text amb un de moneda, i també que si tenim una clau principal i aquí tenim un n, és a dir, una relació d'un a n, doncs aleshores a la taula de la n aquesta ha d'estar enregistrat, ha d'estar donat d'alta l'article de l'1. És a dir, jo aquí, torno a repetir l'exemple, tinc clients donats d'alta i tinc factures d'aquests clients. Jo el que no puc fer és tindre una factura d'un client que no existeix aquí, perquè ha d'aparèixer una vegada aquest client aquí com a mínim donat d'alta perquè jo pugui tindre una factura d'aquest client. Si no, no té sentit. Potser esteu pensant que aquest tipus d'incompatibilitat té a veure amb el fet de que m'he inserit dades abans. Ja comentava que inserir les dades, registres a la informació de les taules abans o després de fer les relacions és més o menys irrellevant, i sí que és cert que aquesta incompatibilitat entre les dades que n'hi ha a una taula i una altra és derivada de que tenim ja registres inserits. Però aquest problema el trobarem sempre. Per exemple, suposem ara que tinc, com dèiem, aquestes vendes ingressos, i ara resulta que a la meva taula vull afegir un nou registre al que li diré 47, nombre de factura, doncs li vaig a posar, per exemple, 20, i referència me la vaig inventar, vaig a posar una que sé que no existeix, com AA2. Aquí poso una quantitat qualsevol, 90, un preu qualsevol, 0,10, i un percentatge qualsevol, el 0,5%. I de seguida, com veiem, també ens salta l'avís. M'està dient que no té ningú sentit això, perquè aquesta referència no existeix. És a dir, que aquesta mateixa comprovació no només la fa quan fem les relacions, sinó que també, un cop totes dues taules estan relacionades, també anirà fent la comprovació cada vegada que intentem afegir un nou registre. Si jo estic dient aquí que jo he fet una venda d'una referència d'un article que no existeix, òbviament saltarà l'alarma. Aleshores, la manera serà, doncs, substituir-lo per un altre que sí que existeixi. Aquí ja podria vindre aquí i tancar sense cap problema. I aquí veurem que roman al mateix lloc, s'ha desat sense cap problema. Per què? Perquè no existeix la incompatibilitat. Una altra opció hagués estat donar d'alta aquest nou article, l'article amb la referència A2, a la taula de productes, a la taula d'articles. Ja tindrien donat d'alta un article nou que pot aparèixer aquí sense cap problema. Per això és tan important mantindre la coherència entre les taules i per això deia que és més o menys irrellevant quan fem les relacions, abans o després de començar a inserir els registres. Al final, la coherència sempre l'hem de mantenir. Fins ara hem creat les taules i les hem relacionades.
En principi, les nostres taules no són molt més que una mena de fulls de càlcul als quals hem inserit una sèrie de dades, de registres. Però ara que les hem relacionades, trobarem a partir de les consultes com la base de dades desplega tot el seu potencial. Per això anirem aquí, a l'apartat de consultes. Tenim diferents maneres de crear la nostra consulta. Aquí tenim, per exemple, una mitjançant l'assistent i una altra mitjançant el codi SQL. No farem servir cap de les dues, la primera perquè realment és menys intuïtiva fins i tot que fer-la amb disseny. Està feta per facilitar-nos la vida, però en realitat no ens la soluciona gaire. I la segona perquè requereix d'una sèrie de coneixements de codi dels que no disposem i als quals no entrarem perquè excedeix el nostre temari. Sí que després farem algun incís en SQL, però a un nivell molt elemental. Aleshores, la meva recomanació és que sempre fem servir les consultes en la vista disseny. I anem a començar per posar alguns exemples. Fem clic aquí i aleshores ens apareix aquí un menú des del qual podem incloure les dades que estaran relacionades amb la nostra consulta. De moment jo el que faré serà només una consulta relativa a la taula clients. L'afegeixo i ja tinc. Vaig a fer que es vegi bé, vaig a ampliar-la per veure tots els camps. Si per alguna raó a posteriori jo volgués tornar a afegir més taules, només he de fer clic aquí i em torna a sortir el quadre de diàleg aquest. Bé, un cop ja tinc això, el que puc fer és afegir tots aquells camps que a mi m'interessa veure en el resultat. Vaig a posar com a exemple, mira, voldria, per exemple, el nom del client, el seu NIF, domicili i la població. I el que voldria és, en principi el que puc fer és, amb aquestes dades, si jo executo la consulta, el que tinc és una mena de filtre de la taula original a la qual només es mostren aquests camps, però podem fer-ne coses més interessants. Aquí a la població, el criteri, jo puc dir només vull aquells que siguin del municipi de Torremolinos. Vinc aquí, escric Torremolinos, executo la consulta i veiem que aquí m'apareixen aquells clients que són de Torremolinos. Però potser m'agradaria afegir més criteris. Per exemple, m'agradaria també aquells que fossin de Nerja. Doncs l'afegiria aquí. I puc afegir diferents criteris segons em convingui. Executaria i veuria que aquí em surten els uns i els altres. Això, com sempre, el podria guardar i podria dir-li, per exemple, clients de Torremolinos i Nerja. Ho guardaria i tancaria aquí. Anem a fer una altra una mica diferent. Fem-la també en la taula de clients. I aleshores, per exemple, vaig a afegir una sèrie de dades una altra vegada, fem això ben ample perquè es vegin bé els camps. Així. Una miqueta més, així. I aleshores vaig a afegir, per exemple, el nom de client i el domicili i el telèfon. Doncs imaginem que jo no estic segur del nom del meu client, però sé que m'interessen aquells que comencin per S, perquè em sona que començava per S. Doncs per fer el filtre, aquí al criteri, el que hauria de fer és escriure like, una S, la poso en mayúscula perquè seria la primera paraula i els noms dels clients comencen en mayúscula, i un asterisc, que el que significa és que darrere pot vindre qualsevol cosa. Si jo ho executo, tinc aquí una sèrie de clients, el nom dels quals comença amb S. Posem ara, per exemple, un altre criteri. Posem que vull aquells, el nom dels quals acaba en una N. Doncs el que faríem seria mantenir el like i posaríem un asterisc i una N. Jo no sé el que va davant, però sí que acaba en una N. Si executo la consulta, veig que aquests acaben en una N. I m'apareixen aquí. Diguem-ne ara, per exemple, que m'agradarien tots aquells que tenen una lletra A inclosa al seu nom. Doncs deixaria el like, un asterisc perquè no sé el que va al davant, una A i un asterisc perquè jo no sé el que va al darrere. Si l'executo, tinc tots aquests que són moltíssims que tenen alguna lletra A al mig.
puc restringir una miqueta la cerca i dir que tinguin una RA. Si l'executo, doncs això es redueix. Veiem aquí, aquesta és una RA, i són menys i puc redefinir la meva cerca tant com vulgui. Anem a fer un exemple diferent. Això ho tanquem, no cal que ho guardem. Anem a fer un exemple diferent. Anem a fer-lo, en aquest cop, amb, per exemple, les factures. Tanco aquí, vaig a fer això ben ample perquè es vegi bé, i ara vaig a dir, per exemple, que m'agradaria tots els camps, el nombre de factura, codi client, data de factura, pagat, observacions, l'ordre el podem modificar, jo puc moure això aquí, molt bé, ja ho tenim. Una vegada tingui tot això, imaginem ara, per exemple, que el que m'agradaria és saber quines són aquelles factures que s'han fet entre l'1 de gener del 2018 i el 28 de febrer de 2018. Doncs el que he de fer és escriure between i posem aquí l'1 de l'1 del 2018 and el 28 del 2 del 2018. Vaig a fer això ben gran perquè es vegi bé i quan clico aquí, vet aquí que el que trobem són factures només a dins d'aquesta data. Puc seguir afegint més criteris de camps diferents. Per exemple, aquí tinc pagat i imaginem que només vull que es mostrin aquelles factures que no han estat pagades. Bé, què és el que passa? Que quan jo miro aquí la columna, el camp de pagat, és un xec que està marcat o no marcat. I això com puc posar-ho com a criteri? Recordem que el 1 significa sí i el 0 significa no. Doncs, si jo ara vull aquelles factures entre aquestes dues dates i que no estiguin pagades, poso un 0, en teoria només m'haurà de sortir aquesta, poso aquí un 0, executo i aquí la tenim. Puc canviar-ho i dir, ara vull només les que estiguin pagades i em surten les pagades. Bé, aquí això ho tanquem també, és un exemple, no cal que el desem, però la deixaríem si ho necessitéssim. I ara el que veiem, el que hem vist, són una mena com de filtres que apliquem a les nostres taules, però les consultes poden arribar a ser molt més complexes. Poden ser relatives a diferents taules a la vegada. Per exemple, vaig a fer una nova consulta en vista disseny i vaig afegir, per exemple, els clients i les factures. I tanco aquí. Vaig a fer això ben gran, que se'n vegi bé. I ara, per exemple, m'agradaria tindre, per exemple, aquí el nom del client i m'agradaria saber quin és el nombre de factures relacionades amb aquest client, quina ha estat la seva data i si han estat o no pagades. Jo no tinc totes aquestes dades en una sola taula perquè aquí m'apareix el codi del client però no el nom. Però com que estan relacionades jo puc fer una consulta i que en comptes del codi m'aparegui el nom, que és d'aquesta taula. Jo clicaria aquí i mirem que tenim totes aquestes factures amb el seu número, quin és el client que l'ha feta, la seva data, si estan pagades, no, etc. Ara imaginem, per exemple, que m'agradaria afegir nova informació. Aleshores, vaig a fer això una mica aquí més petit i anem a afegir, per exemple, més taules. Ara, aquí i m'agradaria, per exemple, vaig a afegir les altres dues taules, tanco aquí, veig que estan aquí relacionades, vaig a fer-ho ben gran perquè es vegin els camps i diguem, per exemple, que m'agradaria saber a quin article es referien aquestes factures. Doncs aleshores jo executo i veig que, per exemple, la primera factura, la factura número 1 d'Antonio Morales Morales, d'aquesta data, contenia un bolígraf azul. Aquí a la mateixa factura també apareixien aquests dos articles. Aquesta factura número 2, que és d'aquest client, incloïa aquest pliego de paper azul i la carpeta de plàstic azul. I aleshores aquí tenim tot el resum amb totes les dades que s'interessen. Però compte, l'important és que les taules que fem servir estiguin relacionades. Si ens fixem, jo el que tinc aquí són camps de la taula clients, camps
de la taula factures, tinc camps de la taula productes, però no en tinc cap de vendes i ingressos. Significa això que jo la puc esborrar? Vaig a esborrar-la ara. Ara, en canvi, veiem aquests resultats i si jo això l'executo, mirem que ens surt un resultat molt poc coherent. Per què? Perquè en no estar lligades a aquestes taules, el resultat no té gaire sentit. Si jo, vaig a veure això més petit perquè es vegi bé, torno a recuperar aquella taula que servia de lligam entre unes taules i unes altres i l'executo, ara ja té sentit el resultat. Compte a l'hora de fer consultes que estiguin relacionades amb diferents taules perquè han d'aparèixer lligades, han d'estar lligades de quan hem fet les relacions. I tot i que una taula no farem servir cap camp d'ella, si la necessitem per fer de lligam, haurà d'estar allà o, en cas contrari, el resultat no tindrà gaire sentit i no serà coherent. Per cert, aquí tenim un camp que es diu àlies i recordem que a l'hora de donar d'alta els camps a la taula havíem posat aquests noms sense espais, sense accents, per un tema dels codis de la base de dades, però aquí sí que podem posar-lo una mica més maco. Per exemple, a l'àlies jo puc posar-lo com m'agradaria que es mostrés. Nom client, nombre factura, veiem que estic aquí deixant l'espai, data factura, això seríem igual, pagat i article, que no hi hauria canvis, però podríem inserir accents si fos necessari, etc. I si executo, veiem aquí els noms de les capçaleres dels camps, si executo la consulta, veiem que se'm mostra adequadament escrit, que pot ser també de cara a mostrar els resultats interessants. Interessant, si volgués deixar-lo, clicaria aquí, el deixaria, si no, directament el tanquem i diguem que no, i ja està. Fins ara hem vist consultes de selecció a les quals jo afegia de manera directa el criteri d'allò que estava buscant. Per exemple, si estava buscant els registres o la informació del client Morales Antonio, doncs l'afegia directament aquí el criteri. Ara el que anem a crear són consultes paramètriques o parametritzades, les quals ens pregunten per aquest criteri cada vegada que les executem. Vaig a posar un exemple en la taula de clients. Afegiré el nom del client, el seu NIF, el domicili i la població. Doncs aquí, el nom del client, al criteri, en comptes de posar directament, com deia abans, seguint l'exemple Morales Antonio, el que posaré és el següent. Començaré amb 2 punts i posaré aquí, escriu el nom del client. Molt important és que no hi hagi espais. Podem posar guions baixos si volem i quedaria així. I així, quan jo executo la consulta, em preguntarà pel nom del client. Posem, per exemple, Morales Antonio i quan executo, aquí tinc les dades. Però si, per exemple, el que m'interessa és un client diferent, torno a executar-lo i, per exemple, tenia el client Sahel S.A. Doncs puc escriure'l i quan l'executo em dona la informació de Sahel S.A. Cada vegada que l'executem serà quan ens pregunti pel criteri, és a dir, que es valdrà per molts tipus de criteris diferents, cada vegada que ens interessi. A l'hora de fer consultes també disposem de funcions. Fem una en vista disseny i anem, per exemple, a fer una consulta que inclogui camps de la taula clients i de la taula factures. Doncs vaig a, com sempre, ampliar-les una mica per treballar millor. I aquí veiem que està activada la casella de funcions, que és aquesta d'aquí. Si no la veiéssim, podem activar-la des d'aquí. Veiem com canvia aquí. Aleshores, el que m'agradaria, per exemple, és saber quantes factures estan relacionades amb un determinat client. Aleshores, vaig a posar un nom de client i vaig a posar també el nombre de factura, perquè recordem que el nombre de factura era la clau principal, és a dir, que no es repeteix, i jo puc comptar quants nombres de factura diferent tinc
per saber quantes factures en total estan relacionades amb aquest client. Vaig a fer-lo inserint aquí un criteri que era el de Morales Antonio, que era un dels nostres clients. I aleshores el que m'agradaria és, com deia, que en comptés count quantes factures tenia i que el camp d'Antonio Morales, del client, del nom del client, me l'agrupi. Vaig a fer això, vaig a pujar-lo perquè es vegi bé, me l'agrupi, és a dir, només vull d'aquest que me'l compti. Clico aquí i veiem que surten dos. Aquest client té dues factures relacionades. Podem comprovar-ho venint aquí a la taula i en les factures Antonio Morales era el codi de client número 1 i efectivament apareix aquí una vegada i una altra aquí. Bé, anem a fer una cosa diferent. Ens agradaria saber, per exemple, vaig a afegir una altra taula, des d'aquí, i el que m'agradaria saber és la quantitat total d'articles que ha comprat Antonio Morales. Clico aquí i ja el tinc. Aleshores el que m'agradaria és que em sumés tots els articles. Això m'ho agrupa i em dona la suma total d'articles que ha comprat Antonio Morales. Aleshores el que faig és executar la consulta i em surt que per aquí tinc relativa a una factura 1080, relativa a una altra factura tinc 5. Què passaria si ara, per exemple, a mi m'agradaria saber, en comptes de la suma, quina va ser la major quantitat d'un article que va comprar? Doncs posaria, per exemple, aquí màxim. Executaria aquí i em diria que aquesta factura, el màxim que va demanar va ser 1.000 i aquesta factura, el màxim que va demanar va ser 5. Podem fer la comprovació. Jo vinc aquí a vendes ingressos. Veig aquí la factura número 1 té 50, 30, 10.000. Aquesta és la major quantitat. Aquí tinc una altra factura relacionada amb ell, que és la 21, i d'aquí només ha comprat 5. D'aquí, en principi, la quantitat menor d'aquesta factura que va comprar va ser 30. Vaig a tancar i comprovar-ho. Vinc aquí i dic, en comptes de saber el màxim que va demanar a cada factura, vull saber el mínim de quantitat que va demanar d'un article a cada factura. Executo i, efectivament, em diu que aquí 30 i aquí 5 perquè havíem vist que només havia demanat aquest 5 d'un article. És a dir que anem canviant els nostres criteris, les funcions, el resultat que volem obtenir i podem anar aplicant funcions que ens donaran resultats diferents. Per exemple, si a mi el que m'agradaria seria que en comptes de que me l'agrupés per factures aquestes quantitats, doncs que me sumés el de la totalitat de les factures d'Antonio Morales, doncs puc fer que me'l sumi. Aleshores, per exemple, ja no és que vull saber el mínim de cada factura, vull saber el mínim de tots. Poso aquí sum perquè me doni el total, aquí mínimum, executaria i el mínim que vaig demanar a aquest client va ser 5. Si ara, per exemple, poso el màxim, doncs el màxim són 1.000. Si ara, per exemple, vull que em sumi totes les quantitats de totes les factures, en comptes de tindre, com teníem abans, 10.080 per una factura i 5 per una altra, tinc el total de la quantitat de totes les factures, que són 10.085. I així jo puc variar les funcions i provar diferents combinacions segons em convingui i això em donarà un resultat o un altre en funció de les necessitats que nosaltres tinguem i de la dada que vulguem obtenir. Si heu treballat amb Access, probablement recordeu que n'hi ha altres tipus de consultes, a més de les que hem vistes, que serien les consultes de creació de taula, d'actualització, d'eliminació. Bé, totes aquestes consultes no existeixen com a tal a LibreOffice Base, però això no vol dir que no podem obtenir els mateixos resultats d'una altra manera. A Base, aquest tipus de consulta el podem formular a través de l'execució de codi SQL.
Començarem veient com podríem crear una taula a partir d'una consulta. Imaginem que venim a consulta i, com hem vist, fem un vista disseny, el que podem fer mitjançant una consulta és dissenyar d'aquella manera el contingut, és a dir, nosaltres podrem barrejar diferents camps, això ja ho hem vist. Anem a posar, per exemple, que volem el nom del client, que apareguin les factures relacionades, que aparegui la data de la factura, que aparegui l'article de la factura i que apareguin les característiques del producte. Quedaria una cosa així, si volem veure el resultat, el número de factura, la data, els productes, les característiques de cadascun, i aleshores ens agradaria tindre aquests resultats com una taula completament independent. Bé, començarem deixant la consulta. Vaig a posar-li un nom com consulta creació taula perquè el puguem identificar fàcilment. Vaig a deixar-lo i puc tancar aquí. Vinc aquí i veig que tinc la meva consulta. Ara, amb el botó dret, jo clico i el que faré serà crear una vista. Create as view. Faig clic aquí i li poso vista, consulta, creació taula. El deixo i ara veiem que aquesta vista m'hi apareix aquí. Jo vinc aquí i veiem que tinc la taula. El que passa és que no és exactament una taula a tots els efectes. Si jo, per exemple, vingués aquí, a les relacions, i jo volgués afegir-la per inserir o per crear o generar noves relacions o per operar amb ella, aquí ja n'hi apareix. Aleshores, imaginem que jo vull una taula amb totes les seves característiques. Bé, això se pot fer i per això el que farem serà vindre a Tools i a SQL. No veurem comandaments massa complicats de SQL senzillament perquè excedeix el contingut del nostre curs, però sí alguns molt elementals que ens ajudaran a dissenyar el tipus de comandament que necessitem. Bé, jo el que voldria és que d'aquesta vista es generés una nova taula amb els mateixos continguts. Aleshores, les instruccions que he d'inserir són les següents. Començaré posant Select. Com que vull absolutament tots els camps de la vista consulta creació taula, posaré directament un asterisc, si no, esmentaria cadascun dels camps, després veure un exemple, si de cas. Ara posaria into i posaria el nom de la taula que vull que es generi. Vaig a posar-li un nom, se posa sempre entre cometes, i anem a dir-li a la taula, doncs, taula nova creació. I posem després from i d'on surten aquestes dades. En el nostre cas és la vista consulta creació taula. Entre cometes també, posem el nom, vista consulta creació taula i tanquem les cometes. Executem i veiem que aquí ens diu que s'ha executat correctament. Tanquem. De moment no la veiem, això passa sovint a Base, i el que hem de fer és anar a View i Refresh Tables. I aquí ja ens apareix. Venim aquí a la taula de nova creació i veiem que té tots els camps. Podríem fins i tot canviar alguna cosa del disseny. Cal tenir en compte que si entressin, per exemple, en mode d'edició a la vista, en comptes del modus d'edició d'una taula, el que ens trobem és la consulta que li ha donat origen. Si volguéssim també afegir-la a les relacions, veiem aquí que està la taula de nova creació, és una nova taula a tots els efectes com les taules que hem començat creant. Un altre exemple, imaginem que ara, en comptes de voler inserir tots els camps, volgués alguns específics. Doncs, igual que abans, vindria aquí, començaria posant Select, i ara som el canvi, en comptes de posar l'asterisc, posaria entre cometes els noms dels camps. Per exemple, nom client, coma, i article. Ara ja seguiria com abans, into, per tal de no sobreescriure la taula que tenim, vaig a posar-li un nou nom, posaré taula nova creació 2 i el from és exactament el mateix, la vista d'origen que havíem creat. Ara ja executaríem,
diu que s'ha executat correctament, tanquem, abans veiem que de vegades hem de clicar aquí perquè es mostri i aquí ja tenim. Entrem i veiem que té només els camps que jo he triat. Recordem un cop més l'estructura de les instruccions. Select, posaríem els camps entre cometes o, si els volem tots, posaríem un asterisc. Si volem diferents camps serien camps separats entre si per comes. Into, la nova taula que crearem nosaltres. From, i d'on surten aquestes dades? En el nostre cas, era una vista. I compte perquè aquest camp ha d'anar també entre cometes. Veiem ara un altre tipus d'instrucció, que és el corresponent al que en Access se diu les consultes d'actualització. Anem a jugar amb les taules que acabem de crear, la taula de nova creació, per exemple. Tenim aquí, per exemple, un client que se diu Morales Antonio. Imaginem que això és una errada nostra i que aquest senyor no se diu Morales Antonio, sinó Morales García Antonio. I en comptes d'anar buscant tots els registres i anar modificant-los, etc., el que voldríem és canviar-lo tot d'una i ja està. Què és el que hauríem de fer aleshores? Doncs el que faríem seria vindre una altra vegada aquí, a Tools, SQL. I ara el que faríem seria dissenyar la instrucció d'actualització que comença amb Update. Ara posaríem el nom de la taula, entre cometes, que en el nostre cas és taula nova creació. Ara posaríem set i el nom del camp al qual volem realitzar el canvi, que és nom client. Posaríem ara igual i amb una coma senzilla, no doble coma, posaríem el nou valor que voldríem que tingués. Per exemple, Morales García Antonio. Tanquem la coma i ara el que diem és a quins registres s'ha d'aplicar aquest canvi. Where el nom client és Morales Antonio. Repassem. Update, a quina taula s'aplicarà, què és el que volem que es modifiqui, com se modifica, és a dir, a nom client, volem que digui això. I a on? A aquells registres als quals al camp nom client posi Morales Antonio. Executem i diu que s'ha executat correctament. Tanquem. Si ara obro la taula, veiem que Morales està aquí al final, Morales García Antonio, ja no se diu Morales Antonio. I es corregiran tots aquests registres que compleixin les condicions que nosaltres li hem esmentat. Recordem l'estructura dels comandaments. Update, la taula entre cometes a la qual volem que s'apliqui. Set, al camp que volem que es canviï. Com ha de canviar, és a dir, el nou contingut que ha de tindre. Fixeu-vos en la diferència en les cometes, el camp amb doble cometa, igual que el nom de la taula, però el contingut que volem modificar amb una cometa simple, where, el camp i el text actual, el criteri que buscarem per fer la modificació. Un cop més, el contingut dels camps amb una cometa simple, no doble. Anem al darrer tipus de consulta especial, que serien les d'eliminació. Imaginem, per exemple, que d'aquest client que teníem, que ja li hem modificat el nom, Morales García Antonio, jo el que vull és eliminar tots els registres, que no quedi ni un. Aleshores, el que faria seria vindre a Tools, SQL, i les instruccions que hauria d'afegir serien les següents. Delete, From, i ara posaríem el nom de la taula. Seguim la nostra taula, taula nova creació, where, i ara fixaríem el nostre criteri, on el camp, i el camp recordem que és nom client, entre cometes dobles, sigui igual, i ara ja, com sempre, el contingut en coma senzilla,
Morales García Antonio. Tanco aquí la cometa senzilla, repassem, delete from la taula on volem que s'apliqui l'eliminació i quin és el criteri que s'haurà de seguir. Aquells registres on el nom del client sigui Morales García Antonio. Compte perquè un cop l'executem, això ja no pot tornar enrere. S'eliminaran, s'esborraran els registres que nosaltres li hem criat, que compleixin aquest criteri. Anem a executar, diu que s'ha executat correctament, tanquem i anem a comprovar-ho, obrim, i efectivament ja no n'hi ha ni rastre dels registres relacionats amb aquesta persona, amb aquest client. Podríem també afegir diferents criteris, és a dir, podríem sumar criteris. Imaginem, per exemple, que jo vull eliminar aquells registres als quals el client sigui Alguesur, societat anònima, i l'article sigui el paper A4. Aleshores el que faria seria tools, SQL, delete from a la nostra taula nova creació, where el camp nom client sigui Algesur societat anònima, recordem, cometa simple, and, és a dir, i l'altre criteri que ha de complir és que article és un camp, aleshores amb la cometa doble, sigui paper A4, en cometa simple. Executem, ens diu que és correcte, venim aquí, obrim, busquem les d'Algesur i efectivament no queda ni rastre de registres que complien totes dues condicions. Repassem les instruccions que ha de contenir el comandament. Delete from la taula on volem que s'apliqui, where i on es donin aquestes condicions. Nom del camp i el contingut del camp. Recordem sempre, molt important, les cometes senzilles o dobles segons si és el nom del camp o de la taula o el propi contingut. Recordem també que si volguéssim afegir diferents condicions, doncs podríem afegir un AND i seguir afegint nous camps amb criteris diferents. Aquest comandament, l'AND, per incloure diferents criteris, el podríem fer servir igualment quan introduïm comandaments d'actualització, com el d'abans d'update. A continuació del where posaríem un camp amb el criteri, un and i el segon criteri i així podem seguir afegint tots els criteris que considerem convenients. Passem ara a la secció de formularis. Venim aquí i fins ara el que hem vist és el disseny de les taules, com es relacionen entre elles, com podem fer servir consultes per extreure aquella informació que estiguem més convenient i relacionant les diferents taules entre si, però els formularis són una manera ideal de presentar la informació i de treballar en la base de dades. De fet, la majoria d'usuaris, en comptes d'anar directament a les taules o a les consultes, accediran a la informació mitjançant els formularis. És una manera més còmoda, més neta i sense haver de ficar-nos en assumptes com edició de camps, etc., una miqueta més complexes i que només estan a càrrec d'aquell que dissenya la base de dades o que, fins i tot si són nosaltres els propis usuaris, un cop tenim dissenyada la base de dades, en principi no hauríem de tornar a editar tret que sorgeixin noves necessitats. Bé, aquí tenim formularis i n'hi ha dues maneres de crear, un en vista disseny i un altre mitjançant l'assistent. Gairebé sempre farem servir l'assistent i és la manera que anem a explicar aquí perquè veieu que ens dona una multitud d'opcions diferents. Fem doble clic aquí i aquí se'ns obre ja el menú per anar personalitzant i configurant el formulari d'acord amb les nostres necessitats. Això és un llistat de les taules i consultes que tenim ara mateix a la base de dades, perquè el formulari es basarà en aquests. Anem a començar fent un senzill i direm que es basarà en la taula clients. Aquí surten els camps de la taula original i jo puc anar afegint només aquells que m'interessin o directament podria afegir-los tots, si vull que tots estiguin inclosos. Podria fins i tot canviar l'ordre. Clic a següent i em pregunta si vull afegir un subformulari. És una opció que en aquest cas no farem servir.
cliquem a següent, i això és la manera en què es presenta la informació, l'estructura en el disseny. El moc aquí perquè es vegi i anem clicant per veure com es mostraria. Podríem fer-ho així, amb les etiquetes a l'esquerra, o així, les etiquetes a dalt, o així, que aquí no s'aprecia gaire, però és com l'estructura d'un full de càlcul, o d'aquesta manera. Aquesta estructura del disseny, en qualsevol cas, posteriorment la podem modificar. Anem a triar aquesta opció. Cliquem en davant i aquest pas és absolutament essencial. Mireu, tenim dues opcions a l'hora de crear el nostre formulari. La primera és aquesta, a la qual se'ns diu que, si volem, aquest formulari només servirà per a inserir dades noves, però no servirà, en canvi, per consultar la informació que ja tenim. És a dir, en el cas de la nostra taula clients tenim ja una sèrie de registres i si cliquem aquesta opció, aquests registres anteriors jo no els podré consultar. Si cliquem en aquesta opció, sí que mostrarà la informació anterior i a banda de tot això ens permet bloquejar determinats canvis si volem. Per exemple, si fem clic aquí, no permetríem modificar les dades que ja estan. O si fem clic aquí, no se'ns permetria esborrar cap informació. Per últim, si fem clic aquí, no podríem afegir registres nous. Bé, de moment jo vaig a deixar totes les opcions obertes, clico a Next, això és senzillament el color del formulari, després també es pot canviar si volem, i això és el disseny de la vora. Si volem que sigui sense vora, en 3 dimensions, planer, anem a triar aquest mateix. Aquí se'ns dona la possibilitat de canviar el nom, de moment es dona per defecte basat en la taula consulta que hem triat com a font, com a origen, com que era la taula clients, es dona aquest nom, però el podríem modificar si ho estiméssim convenient. Cliquem a Finish i ja ho tenim. Bé, veiem que aquí es mostra la informació, jo puc anar veient els diferents registres, com que jo no he bloquejat l'opció de modificar dades, podria modificar això també, per exemple, jo podria dir que en comptes que aquest senyor viu aquí, doncs que viu a Nerja, i automàticament aquesta informació es deixaria. Jo puc clicar aquí, tanco, és el codi client with Navarro e Hijos, tanco aquí, dic que sí que vull deixar els canvis, me vinc a les taules, vinc aquí, i Navarro e Hijos ara diu que està a Nerja, ha admès el canvi que jo he inserit a través del formulari. Tornem aquí una altra vegada, venim aquí, com dic, podem seguir avançant, veient, podem esborrar coses perquè li hem donat permís, o podríem vindre aquí i podríem fins i tot afegir un registre nou. Dir, doncs, codi client, l'últim era el 21, doncs aquest és el 22, com és un exemple qualsevol, doncs no ens compliquen la vida, diguem que el nom és exemple, el CIF una cosa qualsevol, el domicili, seguim igual, carrer d'exemple, el codi postal, aquest, població, diguem, pues Mataró, no sé si és el codi postal, però m'ho invento, però veig aquí posa Màlaga per defecte, això ho puc canviar, poso Barcelona i aquí queda el telèfon, poso pues un que també m'invento i clico aquí i ja ho tinc. Tanco aquí i si jo ara vingués a la taula, jo tinc aquí el que acabo d'afegir, és a dir, jo puc afegir, modificar, esborrar, treballar amb la informació sense haver d'anar al disseny i tota aquesta cosa tan complicada perquè la part més difícil de la base de dades en realitat és el seu disseny. Quan configurem les taules, les relacions, configurem unes consultes determinades a determinats paràmetres, però en el dia a dia el fem servir a través dels formularis i veiem que tenim accés a les funcions essencials i habituals que puguem necessitar sense cap problema. Un cop jo tinc el meu formulari, puc entrar en modus d'edició i fer, com deia abans, una sèrie de modificacions en el seu disseny. Vaig a fer-ho gran perquè ho veiem, maximitzem la finestra, i aquí, per exemple, jo puc agafar aquest camp i jo el podria traslladar aquí, si volgués. O podria agafar uns quants, bé, amb el botó de mayúscula del teclat seleccionaríem i aniríem afegint més i més, o directament amb la fletxeta aquesta jo podria seleccionar tot el bloc i moure'l bé amb les fletxes del teclat de desplaçament o amb el ratolí, com jo vulgui, i el deixem aquí. Bé, més coses que podria fer també. Podria, per exemple, vindre aquí a format i en page jo el podria canviar el color o fins i tot afegir-li una imatge. Podria també triar, per exemple, amb el botó control del teclat,
només l'etiqueta, i amb el botó dret, o bé amb aquest botó d'aquí, des del botó dret seria aquí al menú contextual en control, se'ns obriria el menú de propietats. Jo aquí puc fer una sèrie de canvis, per exemple, jo puc baixar i canviar la font. Puc vindre aquí i dir, Ubuntu, però que sigui en negreta i al 13. Faig clic aquí i veig com ho tinc. Com resulta que ara ocupa una miqueta més, el que podria fer és, agafo aquí i vaig a deixar una mica d'espai perquè això es mogui, això ho moc una miqueta a la dreta. Ara agafo això amb el botó control per no agafar el client, el botó control, puc moure això, així successivament, això el puc ampliar una miqueta perquè es vegi bé, perquè al ser ara la lletra més gran doncs no es llegeix bé. I si vull anar veient com afecten aquests canvis al disseny definitiu, sempre puc vindre aquí i veig com quedarà una vegada el tinguem ja. Si per una d'aquelles doncs jo borrés un camp, per exemple aquest, o per exemple durant el disseny no hagués triat que aparegui però després el trobo a faltar, jo sempre puc vindre aquí i afegir el camp que és esborrat, etc. Hauria de donar-li format, com hem vist abans, des de les propietats, etc. També tinc l'opció, per exemple, d'afegir un títol. Vinc aquí, selecciono els camps i vaig a moure'ls una miqueta cap avall per tal de deixar una miqueta d'espai lliure a dalt i podria vindre aquí i crear una etiqueta. I aquí veiem que no es veu bé, perquè clar, li hem de donar una miqueta de format. Venim aquí al control i podríem posar a la font, aquí mateix. Podríem dir, per exemple, que això sigui en un color blanc i que sigui, per exemple, Ubuntu, però que sigui en negreta i ho fem ben gran perquè es vegi bé l'etiqueta central, posem-la, per exemple, a 36. I aquí podríem dir, per exemple, que estigui alineat al centre. Tanquem aquí i aquí jo podria canviar el títol. En comptes d'això, doncs podria posar clients. Tanco aquí o ja ho tindria. Vaig a tancar aquí i anem a crear un nou formulari amb l'assistent una altra vegada. En aquest cop ho farem sobre vendes i ingressos. Vaig a afegir tots els camps. Següent, i ara afegirem un subformulari, que és com un formulari que està relacionat d'alguna manera amb el formulari principal i mostra també informació relacionada, camps que estan relacionats. Clico aquí, vaig a posar el següent i vull que, si recordem, a vendes i ingressos apareixia informació relativa a les factures, doncs vull que sigui informació de la taula de factures. I vull que sigui el nombre de factura, perquè és la clau que relaciona una taula i una altra, a la data de la factura i si està pagada, per exemple. Clico a següent i ara em pregunten com es relacionen una i una altra. I jo sé que és pel nombre de la factura. Clico aquí i següent. Ara hem de triar el disseny. Doncs diguem, per exemple, que al principal serà així, amb les etiquetes a sobre, i en el subformulari doncs, seran les etiquetes al costat. Venim aquí, com sempre, ara podríem dir, per exemple, doncs, que no ens permeti afegir ni que ens permeti modificar, una miqueta per provar-lo. Cliquem a següent, el disseny, podem deixar aquest mateix, bandes ingressos, el nom que es proposa, posem amb subformulari. Cliquem i ja ho tenim. Compte perquè hem dit que no em permeti fer modificacions i jo puc veure els registres com veiem. Compte a més perquè veig aquí que apareix el formulari amb la informació de les vendes i ingressos i jo sobre aquesta factura puc veure les dades relacionades, quan és la data en què es va fer, si està pagada o no, etc. Però com que jo li he prohibit que es fessin modificacions, si jo intento fer clic aquí per esborrar, no em permet. Puc posar el ratolí, però no puc fer res amb el cursor. Està bloquejada. Ja tancaria aquí. Per suposat, jo podria entrar i podria editar-la i fer canvis i moure camps, canviar el format, etc. com hem vist a l'exemple anterior. Passem ara a l'apartat dels informes. Els informes són una manera de presentar un recull d'informació, tota agrupada
bé per imprimir o per tindre en un arxiu PDF de manera sintetitzada amb les dades que nosaltres triem. No podem fer modificacions, sinó que és un arxiu fix, ja dic, és per imprimir o un PDF o el que sigui, senzillament per obtenir un resum de les dades que estem buscant. Venim aquí i, com sempre, tenim un parell de formes diferents de crear-los. Començarem amb el més habitual, que és mitjançant l'assistent. Fan doble clic i aquí, com sempre, tenim les opcions per personalitzar-lo. També, com sempre, podem fer-lo sobre taules, consultes. Anem a fer-lo sobre aquesta consulta que teníem d'abans i vaig afegir tots els camps. Clico a següent i aquí em permet l'opció de personalitzar-lo i posar-ho més maco. Per exemple, aquí, totes aquestes incorreccions ortogràfiques que teníem pel tema dels requisits de la base de dades, i això ho puc corregir aquí i posar-ho així amb els seus accents, els seus espais, corregir les majúscules i el que faci falta. Clicaria a Next i ara me diu si vull agrupar els resultats. Com que el que vaig obtenir aquí és un recull de factures, clients, etc., el que m'agradaria, per exemple, és que totes les factures relatives a un client estiguessin juntes, és a dir, agrupades pel nom del client. Clico a següent. Ara em pregunta com vull ordenar els resultats. I dic, bueno, a mi m'agradaria pel nombre de la factura. Clico a Next. I ara ja són maneres de presentar la informació. Vaig a posar, per exemple, que sigui en un parell de columnes. També puc canviar l'orientació del full. Si tenim molta informació, doncs apeixat potser seria el més raonable, però una mica segons les nostres necessitats, com sempre, és completament configurable. Clico a Next i aquí tenim el nom, que vaig acceptar el que tenim per defecte, dono a Finish, i ara se'ns obre aquí i veiem que el que ha fet és agrupar-lo, com dèiem, pel client. Per exemple, ha dit que pel client al Jesús aquestes són les factures. Fixeu-vos, nombre de factura 12 amb un article, nombre de factura 12 amb un article diferent, tal. Aquí tenim també d'altres clients, ordenades per clients, tots els resultats, tot el que necessitem està aquí, és un recull útil i pràctic, i aquí tindríem les diferents pàgines. Tanquem si volem. Podríem, com sempre, modificar-lo. Botó dret, editar. I aquí veiem l'estructura bàsica tal com es presenta. Això ho podem fer una miqueta més gran, per exemple, perquè n'hi hagi una mica d'espai després de cada client. Això també són camps, com abans quan veiem els formularis, que podem reordenar. Per exemple, jo això ho podria posar aquí, en aquest costat, sense cap problema. I el mateix amb la seva etiqueta corresponent. Ho podria posar aquí, si volgués. I veiem que la informació ha passat a l'altre costat, que tenim a sota de cada client una miqueta d'espai. Bé, això pot quedar una miqueta més maco, tenim diferents opcions també per ordenar-lo. Així no queda massa ordenat, però podem seguir fent proves directament des de l'edició fins que donem amb aquell format que ens agradaria. També, per suposat, podem vindre a la pàgina, canviar-li el color per tindre un altre tipus de disseny. Podem aquí, a l'encapçalat, afegir també, com abans, una etiqueta i podríem dir, per posar un exemple, entrem a les propietats i aquí podríem posar informe, resum, i podríem també canviar la font i fer-ho una miqueta més gran, si calgués. Tancaríem i això que estigués al mig i ja ho tindríem. Podem tancar aquí i podríem deixar els canvis i obrir-lo. Podem també modificar les marges si volem. Però a banda de l'assistent podem anar a crear un informe en vista disseny. Veiem que aquí ens apareixen una sèrie de camps de la taula clients, però la taula d'origen podem modificar-la des d'aquí i dir, per exemple, que ho farem sobre productes o fins i tot que ho farem sobre una consulta. I directament, després, l'únic que hem de fer és afegir els camps que vulguem. I una altra vegada, com sempre, això ho podem desplaçar si volem. Si no ens acaba d'agradar aquí, podem fer altre tipus de distribució, modificar les propietats, afegir un títol, una etiqueta. Això se'ns ha quedat aquí. Una mica
a mode d'exemple perquè veieu que és igualment configurable d'una manera o d'una altra. Això el deixaríem i encara que no ens quedarà massa bé, anem a deixar-lo amb el nom per defecte, tanquem i si l'obrim veiem que és un informe com els que hem fet abans i podríem donar-li un format una miqueta més maco i una miqueta més interessant, donant l'amplada necessària als camps perquè es vegin la seva totalitat, reordenant-lo, donant-li color, posant negretes a les etiquetes, el que necessitem. Són senzillament diferents maneres d'abordar un problema que tenim, que és el de treure un resum amb la informació sintetitzada i tant d'una manera com d'una altra veiem que arribem al mateix objectiu.